Cada dia a Espanya es posen al mercat 50 milions de begudes. Cada dia 30 milions d'aquestes llaunes, ampolles i brics es perden, és a dir, no van a parar al contenidor que toca. Hi ha un cost ambiental immens. I ja no només per la fauna i la flora, sinó també per la salut humana. Últimament hi ha multitud d'estudis científics que demostren ja no que mengem peix que conté microplàstics, sinó que plouen microplàstics, que a les arrels de les verdures, de les fruites hi ha microplàstics. Destinem recursos i matèries primeres noves per fer cada cop nous envasos que es consumeixen, es llencen i es fan nous envasos, es consumeix, es llencen i es fan nous envasos. No, el que s'ha de fer és posar mesures en marxa que ens assegurin poder recuperar tots aquests recursos. Nosaltres apostem com a solució pels envasos de begudes el fet de poder fer com es feia abans, que era això que en dèiem tornar al casc, que no deixa de ser que tu vas a comprar a qualsevol tenda o supermercat una ampolla d'aigua i pagues el preu que té, m'ho invento, 50 cèntims, i deixes una quantitat en dipòsit, 10 cèntims més, 20 cèntims més. Quan tu t'acabes aquesta ampolla d'aigua, el mateix dia, un altre dia, aquest supermercat o un altre supermercat, pots tornar aquestes ampolles al supermercat, que en el fons és qui t'ho ha venut, i això així t'assegures poder recuperar com passa a Alemanya, com passa a Noruega, com passa a Dinamarca, com passa als Estats Units, com passa a Austràlia, que recuperen més del 90% d'aquests envasos de begudes.